Al llarg de les darreres 24 hores s'han realitzat 7.080 identificacions a persones, 4.733 vehicles identificats, no s'ha aixecat cap acte a cap establiment i tampoc no s'ha hagut de fer cap denúncia a cap establiment. S'han realitzat 27 detencions i s'han realitzat 2.739 actes de denúncia contra persones que incomplien aquestes normes i, per tant, ens posaven en risc a la resta de la població. Pel que fa al trànsit, avui hem de tenir un capítol especial, diferent. Bàsicament perquè és un dilluns plujós. Vostès saben que els dies plujosos l'àrea metropolitana va molt més carregada pel trànsit. Avui la reducció és més important que la dels dilluns passats, que és actualment de sortir de l'àrea metropolitana tenim una reducció d'un 74,43% i d'entrada d'un 75,72% de reducció en dues. Per tant, la reducció és important, recordem, amb un dilluns plujós. Quina dada diferent hi ha? Doncs, evidentment, hi ha una dada que és que el, el Govern d'Espanya ha decidit decretar aquella fase 2, la fase de confinament total, excepte els serveis necessaris, els serveis indispensables, que el Govern de la Generalitat ja proposava per fa dos dilluns.